La meva posició envers el català Tu a mi m'has la demostro acusat. a la meva vida quotidiana, quan parlo, escric i faig servir, cultivo, llegeixo i tinc una experiència de la catalanitat segurament molt més àmplia que la teva, perquè respecto les dues llengües dels catalans, català i castellà. Em sembla que tu, quan vols un sistema en què només hi hagi la presència de la català, exigeixes la presència. És que no, és que veritat, jo passo. No, Tu què vols, un sistema bilingüe? Marc, digues. Josep Lluís, voleu un sistema bilingüe? Tu reconeixes que Catalunya, la llengua pròpia de Catalunya, que és el català, segons diuen les lleis del bloc constitucional, està en una situació d'igualtat amb el castellà? Sí o no? Això és una pregunta concreta. Sí o no? Perfecte, tu a la meva pregunta concreta no respons i jo, en canvi, tindré la deferència amb tu de respondre a la teva pregunta concreta. Per mi, les dues llengües pròpies de Catalunya són el català i el castellà. ¿Qué coño es esto de la UDEF?